Vinga. Interrogatori, moment intens. Alba, vaig directe. Qui és el teu crush? Mi crush, Natalie Portman. Últim llibre que has llegit? No sé, no me acuerdo de cómo se llama. Es uno de un sombrero que me lo regaló una amiga. Estoy en ello, ¿vale? No, va a confondre la seva dona amb un barret. No. És amarillo. Ara luego os paso fotos, os lo prometo. Ver, en maró vermell, sent aquest el semàfor de la teva disponibilitat sexoafectiva. Sexoafectiva? En amarillo? En àmbar? Vale. Última persona que has buscat a Instagram. Treu el mòbil rapidíssim, Alba. Jo no tinc urgència. Voy. 45 segons, hi ha temps. Anem tranquil·les. Voy. Voy, que esto sea verídico. Va, pel cucurí de Peter Pan. G3 News para buscar la foto que creo que han subido para poder compartirla, lo prometo, en plan G3 News. Molt ben fet. Sí. Últim cop que has plorat? Ahir. I quan fa de la teva última relació sexual? Creo que hace 2 semanas. Doncs fins aquí.